Quines propostes a favor de la família pot fer la Generalitat tenint en compte la situació i la conjuntura econòmica actual? Podran fer molt poques coses d'entrada, ja ho vàrem deixar molt clar, però és que defensar la família no es fa només amb diners, es fa amb lleis, es fa amb un concepte de família concret i es fa situant-ho com a prioritat. Per exemple, el govern tripartit ha aprovat un còdic de la família. Un còdic de la família on nosaltres vàrem dir que l'administració entrava al menjador de casa. Jo crec que entra fins a la cuina. És aquell projecte de llei que diu que l'home i la dona han de compartir les feines de la casa. Clar que ho han de fer-ho, però és ridícul que ho digui una llei. És aquell projecte de llei, que avui desgraciadament ja és llei, que s'ha acabat el terme pare i mare i que només són progenitors. És aquell projecte de llei que diu que els pares han de comunicar abans dels 12 anys als fills adoptius que són adoptius. S'ha de deixar llibertat. Si realment tu creus en la família, se li ha de donar llibertat. Què es pot fer més? Nosaltres hem dit que de manera progressiva anirem reduint l'IRPF d'acord amb els trams que ha incrementat el tripartit els darrers anys. Nosaltres hem dit que el primer que farem a l'entrar a la Generalitat serà suprimir l'impost de successions i donacions. Nosaltres hem dit que el que farem és crear, juntament amb el Departament de Benestar Social, el de família, és a dir, tornar a afegir la paraula família al benestar social. Família vol dir també donar suport a l'educació dels fills, vol dir garantir una escola de qualitat, sigui de titularitat pública o sigui d'iniciativa social, per tant, escola concertada, ensenyament de qualitat. Avui hi ha un fracàs escolar del 30%. Política en família vol dir moltes coses. Per tant, des de Catalunya, tot i que no hi ha diners i que per tant ens costarà, podem fer més coses de les que ha fet el tripartit. I sobretot, que no ens surti horticària, com li surt al tripartit quan parla de família, sinó pensar i considerar que la família és la cèl·lula bàsica de la nostra societat, que és l'aprenentatge de valors, la solidaritat, el respecte, tot això s'aprèn abans a la família que a l'escola. Per tant, s'ha d'ajudar a enfortir les famílies i el país serà més fort quan més fortes siguin les nostres famílies. Baixant impostos i en la situació de crisi actual es podrà fer tot igual que ara? Baixar impostos només he dit que intentaríem progressivament tornar a l'IRPF en la situació que estava, perquè el tripartit el que ha fet és pujar-los, els impostos. Per tant... Desapareixerà l'impost de successions. Això sí, és una promesa que nosaltres assumim i que, per tant, la farem amb entrada en vigor retroactiva el 1 de gener de l'any 2011. Aquesta és una supressió d'impostos que sabem que deixarà d'ingressar uns diners a la caixa de la Generalitat, però que considerem fonamental perquè és una injustícia avui que es continua pagant a Catalunya i altres indrets de l'Estat no, l'impost de successions i donacions. Per tant, que això ho farem malgrat la situació econòmica de la Generalitat. La setmana passada vam tenir a Benet XVI a Barcelona. Què li van semblar les seves declaracions sobre el laïcisme imperant a la societat espanyola i tot el que ha passat després? Avui hi havia unes declaracions de l'arquebisbe de Barcelona, el senyor Martínez Sistac, en què deia que s'havien d'anar massa lluny també en aquest laïcisme. Jo fa molt temps que ho dic, i no perquè ho digui el Sant Pare, sinó perquè és la meva opinió, no? Vull dir, a l'esquerra espanyola i catalana hi ha una voluntat d'expulsar el fet religiós de la societat. És a dir, la laïcitat, que és conseqüent amb la confessionalitat d'un estat, vol dir que l'Estat i les administracions, les institucions, no tenen religió, però les persones sí, i per tant aquestes persones s'integren a la societat. Per tant, per respecte a les persones que integren la societat i tenen la seva religió, els poders públics, encara que ells puguin ser personalment agnòstics o puguin ser d'una altra religió, que no és la majoritària, la catòlica a Espanya, que no és pas l'única, s'ha de respectar el fet religiós. Les societats no s'entendrien sense el fet religiós i, en canvi, hi ha una voluntat per part de qui governa a Madrid i qui governa a Catalunya d'aquest fet laïcisme, que jo no estic d'acord i crec que és negatiu. Miri, la gent no se'n dona compte. En Habermas, que és un filòsof que no té res a veure amb el món catòlic, ha dit en alguna ocasió que el gran perill d'Europa era la seva secularització, molt més tenint en compte el que significa l'islam i el que significa en aquest sentit, aquest sí, els creients i el compliment dels seus deures respecte a la seva religió. Per tant, no ens convé una societat en el laïcisme imperi, convé una societat en la que, òbviament, les institucions corresponguin i responguin al plantejament constitucional de ser un estat aconfessional, però que a partir d'aquí la religió és un fet que està pendent i està impregnat a les nostres vides, a la nostra cultura. Catalunya és un país d'arrels cristianes, ja sé que a algú no li agrada, però és que és així.
i molts dels agnòstics i molts dels no creients i molts dels que ara en aquests moments protagonitzen aquestes actituds laïcistes utilitzen expressions sovint i formen part d'una cultura que és cristiana. A mi el que més greu em sap és que intentin expulsar el fet religiós només quan es tracta de l'Església Catòlica i en canvi, ja em perdona l'expressió, perdin el cul per anar a celebrar amb els musulmans al final del Ramadà. Doncs considero que això no anem bé i per tant és el que jo denuncio i en aquest sentit puc coincidir una mica amb el plantejament dels Empara. I està d'acord amb Jürgen Habermas, que és el principal problema d'Europa la secularització i el fet aquest de voler que la religió es faci només a dins de les cases o a dins de les esglésies? Clar, si ho he citat abans, no? Però està d'acord. Completament d'acord, clar que sí. Europa no és conscient, i Espanya i Catalunya, aquests que es diuen progressistes, entre cometes, no són conscients dels temps que vivim i dels riscos que comporta aquesta secularització de les nostres societats. Per tant, subscriveixo plenament la seva afirmació. Ho tinc escrit en un llibre fa 2 o 3 anys, entre una Espanya i l'altra, que dedico un capítol a totes aquestes qüestions i ho tinc més que pensat i reflexionat i escrit. No ens queda gaire temps i sé que és un tema prou complex, però la principal aposta de Convergència i Unió pel que fa a les relacions entre Catalunya i Espanya és intentar aconseguir un pacte fiscal que ens equipari d'alguna manera al concert econòmic del País Basc i Navarra. Quina és la recepta que es faria? Un pacte amb PSOE, pacte amb PP, perquè s'ha de canviar una llei orgànica, no? No, escolti, primera, condició sine qua non. Si nosaltres no som força a Catalunya, no tindrem força per plantejar aquest tema. Encara que siguem nosaltres força a Catalunya, si la societat no ens segueix, no tindrem força per plantejar aquest tema. Si nosaltres som força a Catalunya, que és el que no voldria el PP i el PSOE, aquests dies el PP i el PSOE venen tots els responsables de Madrid, en Rajoy, el Rubalcaba, el Jáuregui, el Zapatero, etc., a demanar el vot. Ells saben que guanyarà Convergència i Unió. El que volen és que Convergència i Unió guanyi, però de la manera més justeta possible, que siguem el més febles possibles, perquè així Catalunya serà feble i per tant no tindrà capacitat de negociació davant Madrid. Nosaltres volem tot el contrari, volem intentar guanyar amb el màxim suport parlamentari possible, amb el màxim suport de quantes més ciutadanes i ciutadans millors perquè Catalunya sigui forta. Amb aquesta fortalesa i amb el suport de la societat civil puguem plantejar a qui governi a Madrid. Jo no sé qui governarà, ara governa el PSOE i després governarà el PP, però suposo, ja veurem, passen. Entremig hi ha unes eleccions, potser resulta que no guanya el PP, per tant ja veurem quin és el resultat i després dir molt clarament a la societat que això no és fàcil, vull dir que no serà allò d'un dia per l'altre i que ens costarà moltíssim. Ara, si no som forts aquí, serà impossible, necessitem ser forts. I és un tema que quedaria ajornat per la següent legislatura del Congrés de Diputats, per després del 2012. Home, no, tant de bo que es pogués plantejar l'any vinent, però sincerament veig difícil que es pugui plantejar l'any vinent, no? Miri, hi hauria una manera de traure-ho, segur. Si els socialistes i els populars catalans tinguessin la mateixa actitud que tenen els socialistes i els populars del País Basc o de Navarra, que donessin suport a una fórmula de pacte fiscal, ja no dic exactament com la Navarra i com la Basca, perquè cadascú té les seves singularitats, però aquest pacte fiscal que nosaltres diem que Catalunya gestioni els seus ingressos, és a dir, els impostos que recapta i que a partir d'aquí torni a l'Estat una part en funció dels serveis que l'Estat fa en favor dels ciutadans de Catalunya i una part en favor de la solidaritat, però no amb els actuals extrems que comporten dèficit fiscal per a Catalunya del 8, del 9, i hi ha gent fins i tot que diu del 10, si els socialistes catalans i els del PP catalans ens donessin suport, segur que ens en sortiríem. El que és curiós és que sempre votin a favor del concert basc i de la fórmula també equivalent a Navarra, que a Espanya ningú mai aixequi la veu contra el País Basc i contra Navarra i que aquí, quan plantegem una millora del sistema de finançament, en aquest cas un pacte fiscal, sempre surt i mira, els catalans ja tornen a demanar, ja tornen a parar la mà, perdona, etc. Per tant, més fàcil seria el suport de tots. Li diran que l'estat espanyol no és viable si Catalunya té un concert econòmic, com diu el senyor Rajoy. Però sí, però si el té exactament com el tenen els bascos, perquè un dia s'haurà d'explicar que el concert basc no torna res per solidaritat amb la resta de l'Estat, però és que Catalunya no es negui a tornar una part per solidaritat. Per tant, el senyor Rajoy primer que ha de fer és llegir-se bé el que diem i a partir d'aquí tenir opinió. El que no és solidari és el del País Basc, que és el que dona suport al Partit Popular, i el que va donar fins i tot suport en Franco a les províncies de Navarra i a les províncies d'Àlaba, en ple franquisme, van continuar tenint el concert econòmic. Aquest sí que no és solidari. Aquest no torna res a Espanya en concepte de solidaritat. Només paga el govern de l'Estat aquells serveis que l'Estat continua fent als ciutadans bascos, però no per solidaritat. Per tant, el nostre sí que és un concert solidari.
Doncs moltíssimes gràcies, senyor Duran i Lleida, per haver-nos dedicat aquests minuts i bona nit. Moltes gràcies a vostès, bona nit. Ho deixem aquí, tornem en els propers dies amb una nova entrevista. Fins ara.